Joan Liaño, què tal? Com estàs? Molt bé. Gràcies per estar avui Amb... amb nosaltres. Tu ets cantant, un dels concursants d'aquest programa que ha estat tot un èxit, que és Eufòria de TV3. Tot bé? Molt bé. Encara estic com en una bombolla, no? Perquè fa relativament poc que s'ha acabat el programa i ara te'n dones compte que comença lo guai, no? O sigui, ara comença la meva carrera musical. Eufòria ha estat increïble, però ara o ens espavilem o d'aquí 5 mesos no se'n recorda ningú de tu. Clar, al final, si et sembla, ara parlarem del teu pas pel programa, però comencem pel principi. Tu tenies la teva feina fixa, 40 hores setmanals de manicurista, no tenies cap preocupació fins que un moment arriba aquesta oferta de TV3, no? Que és presentar-te a un concurs musical. No sabies què era, no? Per què decideixes presentar-te a Eufòria? Doncs mira, no es deia ni Eufòria, es deia Càstings per cantants a TV3. I jo, en principi, no m'anava a apuntar, però un dels meus millors amics, el Jan, em va insistir en que ho fes, no? Perquè jo sempre, és com que m'ha agradat molt la música i sempre em voldria dedicar, però també em fa molta por perquè no és fàcil, no?, guanyar-se la vida com a artista. Però una curiositat és que sempre que deia, va, seré manicurista, vaig per aquest camí, és com que quan passava més de 3 mesos ja havia com un factor que em deia tipus, Joan, tira per la música. I Eufòria va ser un d'aquests factors, perquè ja veus tu, et presentes i entres en un programa d'aquestes dimensions, doncs aquí et fa pensar, tipus, uah, doncs dedica-t'hi, tio, perquè si estàs aquí és per alguna cosa. I va ser per això, gràcies a un amic. El programa ja ha acabat, fa setmanes que es va celebrar aquesta final, no? Una final que va posar a Mariona com a guanyadora. Tu et vas quedar a la Gala 9, si no m'equivoco, que va ser la teva última gala. Com vas viure el concurs? Per tu, segons alguns titulars, era que t'ho havies passat molt bé i que havies gaudit molt. Mira, el primer titular que es va dir, he patinat, he cantat, he ballat, què més voleu, no? Perquè és veritat, o sigui, també 9 gales, o sigui, són 9 gales. Jo m'ho poso a pensar i dic, és que en el fons, m'han faltat 4 programes, m'he quedat a les portes de la semifinal. Està superbé i crec que he fet de tot, m'ho he passat teta, he crescut com a persona i com a artista i això m'ha donat l'empenta que necessitava per dedicar-me a això. Perquè en el fons, la fama que tenim els 16 concursants avui en dia, hi ha gent que ha hagut d'estar com 10 anys treballant per aconseguir aquesta fama. Per tant, nosaltres ho hem d'aprofitar, això. Ha estat un boom de concurs, la veritat, no? Com viviu vosaltres, o en especial tu, aquest boom de fama, de popularitat, de que tothom t'afalagui, no? Tothom et diu que guapo que ets, que bé cantes, no? Això com ho estàs gestionant tu? Bueno, al principi era raro, no? Perquè és que això els dic jo als amics més íntims. O sigui, és que jo sóc la mateixa persona d'abans, simplement que he sortit en un programa televisiu que ha tingut molt èxit. El que passa que la gent, quan una persona surt d'una tele, és com que la idolatra o la veu allà com una estrella. No, carinyo, jo sóc el Joan Liaño d'abans. Simplement, bueno, és molt guai, no? Perquè la gent et para pel carrer i et diu que bé ho has fet, moltes gràcies. En el meu cas, que estic representant un col·lectiu que és el meu col·lectiu i és la meva lluita, doncs la gent com que t'admira, no? I et dona les gràcies per al suport. Això és molt maco. Clar, ara ho deies, formes part del col·lectiu LGTBI, que és per això, a part del teu pas pel programa, que parlem amb tu justament en aquestes dates, que és el mes de l'orgull LGTBI. Per tant, creus que t'has convertit com una mica en una icona de representant aquest col·lectiu? No ho buscava, No ho buscava, però jo considero que sí i estic encantadíssim perquè si jo, que he sortit a una televisió pública i ara tinc una fama, puc aprofitar això per representar aquest col·lectiu, defensar els nostres drets i lluitar per totes aquestes persones que formen el col·lectiu, i tant que ho faré. És que hi estic encantant de fer-ho. Però, de fet, tot això va sortir des que vaig cantar Ho tenim tot de Joan Dausà, que vaig ser jo mateix el que li vaig dir al mestre d'anglès. Això vull que sigui una icona gay. I a partir d'aquí és on em vaig encaminar per aquí. Sí, sí, sí. De fet, el titular que va treure TV3 després de la teva actuació de Ho tenim tot va ser Joan en moda diva gay cantant Ho tenim tot. I es va omplir el plató, no?, de banderes del col·lectiu. Com vas viure tu aquesta actuació? Perquè va ser un abans i un després al concurs. Jo estava... Aquella actuació
Mira, és que em va passar una cosa, a més, exclusiva només per vosaltres, això que diré. Mira. I jo, en aquells moments, bueno, pues, em va passar una cosa amb una persona la qual a mi m'agradava, per certes coses, no? I això, aquesta ruptura amb aquesta persona, em va ajudar molt a donar-li significat i sentit a la cançó, perquè jo la vaig cantar estant malament, però la vaig cantar cap a aquella persona dient-li mira'm on estic, defensant aquesta gent, m'és igual si sóc femení, m'és igual si tinc pluma, estic aquí demostrant l'orgullós que sóc, l'orgullós que estic de ser qui sóc, i això em va ajudar molt a projectar la cançó, la veritat. I quan vaig veure tot aquest plató amb banderes, uah, em vaig emocionar. Et va servir una mica, com deies, no? D'autoteràpia, no? Totalment, totalment. És que tu mateix ho has dit ara. O sigui, per mi també ha sigut terapèutic, Vull dir, no et creguis, Sí? I, hòstia, que la gent t'obri i et digui Joan, gràcies a tu sortit de l'armari, o persones que no estaven a gust, que no estaven conformes amb els seus cossos, no? Que has nascut en el cos d'un noi però ets una noia, que et diguin que han fet el pas. Uau! O sigui, són paraules majors. A part de tu, que ets com el que has lluitat més visiblement al programa pels drets del col·lectiu LGTBI, també està la Llum, que és una persona no binària, també està el Pedro. El programa s'ha convertit en un reflexe de la societat, és a dir, de que no tothom és heterosexual, al final. I tant que no, o gais que han estat reprimits com el Pedro, que això és molt fort, Doncs jo lluito precisament per aquestes persones, perquè no tornin a haver-hi Pedros, que ho hagin passat tan malament. Encara que també és necessari mostrar a una persona com el Pedro per donar consciència i dir, escolteu, mira la gent que malament ho passa a vegades per simplement estimar a qui vulguin estimar, saps? O sigui, això també és molt important. Tu, Joan, ho has passat malament amb el tema de sortir de l'armari, de tenir una orientació no normativa, perquè al final normal, què és normal, no? Però no normativa. Bueno, a nivell familiar, que és el més important, no. Soc un afortunat, ja ho dic, O sigui, per part de la família de la meva mare sí que vaig sortir de l'armari i els hi vaig dir, encara que ho sabia tothom, i per part de la família del meu pare no els hi vaig dir, simplement em van preguntar si tenia nòvia i jo els hi vaig dir que no, que m'agradaven els nois i que no tinc nòvio. Va ser així. Després sí que a primària i això sí que no ho vaig passar gens bé, no només per això, sinó era com una presa fàcil, no? Si canta ja se'n podien enriure de mi. Patinava i era un esport de noies i a sobre m'agradaven els nois. Doncs pues imagina't. Ja. Clar, al final, i també ho hem vist pel teu pas pel programa, vesties amb roba que s'associa a l'espectre femení, patinaves, no? Una mica el que feies tu durant la teva vida ho vas fer al programa. Vas rebre també comentaris negatius o que et van dir, ostres, què estic fent? O en algun moment ho vas viure d'aquesta forma negativa? Bueno, positius i negatius. Al nivell de el tema del meu estilisme, pues, és una mica peculiar, podríem dir, no? I sempre hi ha gent que va xinxar. Però és que a mi, o sigui, sempre he estat molt acostumat a les crítiques, que no vol dir que no em facin mal, o sigui, cuidado, però sí que les he sapigut portar i, mira, potser m'afectava més quan em deien que desafinava i jo ho sabia que en un moment concret he desafinat, perquè jo ho sé, que el de la roba. O sigui, el de la roba em feia gràcia. A més, era jo a les estilistes que els deia a mi que se'n vegi el malic, que per això m'he fet el piercing, i poseu-me transferències que m'encanta ensenyar, si és que és així. En el teu dia a dia també vesteixes amb aquesta roba, Joan? Sí, no, depèn. O sigui, és que jo soc molt... És que en el fons jo soc una persona molt bàsica. Aquí on em veus, jo soc un pagès. Jo visc a la muntanya i m'he criat a la muntanya. El que passa que a nivell d'escenari sí que m'agraden les propostes extremades. Però jo després, pel carrer, no per res, perquè si m'haig de posar unes transparències me les foto. Però m'agrada molt anar amb les meves camises, així, saps? I després a l'hivern m'agrada molt anar amb jaquetes combinades amb els meus colls. Però a nivell d'escenari sí que m'agrada molt extremar, no? I bàsicament perquè ho... El què? T'agrada la performance, no? Oh, i tant que m'agrada, m'encanta.
A la Gala 9, que va ser, com dèiem abans, l'última gala que vas estar com a concursant abans que t'expulsessin, vas cantar una cançó que es diu Sé que lluitaràs. I la meva pregunta és, has lluitat molt a la teva vida per aconseguir ser qui ets, no a nivell familiar, perquè m'has dit que ho has tingut fàcil, però a nivell social, t'ha costat molt? Has lluitat? Molt, molt. I a punts de rendir-me, de dir, és que no puc més. Però, mira, l'altre dia vaig anar a la meva escola de primària, on he patit bullying i no m'ho han fet passar gens bé, però vaig fer una reflexió, vaig dir, mira el temps, com posa les persones al seu lloc, no? Que se'n reien de mi quan pujava a cantar aquell escenari quan tenia 7 anys, i ara passa el temps i em conviden a cantar a la meva escola de primària on tant he patit. Vull dir que també, bueno, jo quan tenia 7 anys tampoc cantava de meravella. El que passa que la passió, l'esforç i les ganes fan el que fan. I també he hagut de fer molts càstings i he passat per molts càstings i m'han dit no ens agrada, següent, sisplau, més nos que sis, fins que arriba un punt que sona la flauta, no per sort, perquè la sort es busca i passa el que passa. Clar, al final ha arribat a Eufòria, que aquest ha sigut doncs, el teu abans i després, també a nivell personal, jo crec, no? A nivell personal, també. Però jo me'n recordo que a les primeres gales, clar, com va tenir tant boom, pensava, m'estaran veient aquests de primària i de l'ESO? O sigui, m'agradaria veure-los les cares. El que passa que el silenci és molt elegant a vegades i a vegades no calen dir paraules. Però sí. Ens deies abans ja, Joan, i ja per acabar, que durant el programa i en les teves actuacions la gent rebies feedback de gent que et deia he sortit de l'armari gràcies a la teva actuació, gràcies a la teva lluita. Si algú ens està veient en aquesta entrevista que diu, ostres, no sé si sortir de l'armari, no sé si dir-ho, no sé què és realment el que m'agrada, quin consell els hi donaries? Jo els diria que, primer de tot, partint de la base que no hi ha armaris, no haurien d'haver-hi, perdó, però per desgràcia avui en dia hi ha armaris. Jo els diria que no tinguin pressa, primer de tot, que abans de dir-ho es descobreixin a si mateixos, no? Que juguin, que experimentin, què està passant en el seu cos. I una vegada ells hagin experimentat i ho tinguin clar i ho hagin portat en el seu interior i ho hagin com processat i estiguin preparats, llavors ja sí, que ho diguin al món i que canviïn el xip, perquè quan no t'acceptes t'avergonyeixes, però quan estàs orgullós de ser qui ets, ho mostres amb una felicitat i amb una alegria impressionant. Per tant, és això, que es descobreixin a si mateixos i que quan estiguin preparats que donin el pas i que estarem tot el col·lectiu els estarem veient orgullosos. Doncs Joan Liaño, moltes gràcies per estar avui amb nosaltres, per atendre'ns i per compartir una miqueta de la teva vida. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Una abraçada.